Bé, bona tarda. Crec que sí, ara és exactament l'hora que toca, 19:30 hores. Avui fem una xerrada que és dins del cicle de preparar els primers mestres de Flix, que és la segona part del que serà el proper llibre que es trobarà a la casa, és l'ensenyament de Flix durant la postguerra, de l'any 39 a l'any 70. Una xerrada que ha preparat al llarg de tot l'estiu, perquè ha estat per molts arxius i ha ampliat, que fa molta informació. Jaume Arester, que no cal dir la seva biografia perquè tots el coneixen de sobres, ha estat molts anys, tota la vida fent classe de l'Institut de Flix, catedràtic de secundària, ha fet moltes publicacions i el que es tracta és d'alguna manera recuperar la memòria que molts tenim de l'època de la nostra infància, del franquisme, però d'una manera acadèmica i ben documentada. Dir que aquesta xerrada, a més de formar part del cicle que preparem dels primers mestres de la Cana, aquesta xerrada també forma part del curs Conèixer la Ribera d'Ebre que organitza el Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre cada any. Forma part dels dos cicles i d'aquí que també més enllà del poble de Flix també una xerrada que arribarà via telemàtica a tots els socis que estiguin interessats. Hola, bona tarda a tothom. Primer que res, comentarem el títol, l'Escola de Flix a la postguerra. Aquesta exposició l'hem treballat el meu company amic Pere Muñoz i jo. Ens hem repartit una mica la feina fins la Guerra Civil. Se'n va encarregar Pere i, en el meu cas, m'ha correspost treballar l'Escola de Flix a la postguerra. 1939-1970. La data de 1939 suposo que tothom la té clara, no hi ha cap dubte, perquè es tria aquesta data, al final de la Guerra Civil. I 1970 és una data sobre la qual vam estar dubtant. Vam dir, hem d'arribar un moment que hem de tallar, no podem arribar fins a l'actualitat. I l'any 1970 ho vam escollir per una raó. Hi ha una llei educativa nova que dona origen a la EGB, Educació General Bàsica. I per tant, és una data en aquest sentit significativa. Parlar de l'escola de postguerra és parlar de l'escola franquista. Diuen que val més una imatge que 1000 paraules. En definitiva, ja podeu veure aquestes dues imatges que són prou significatives de com aniria l'escola franquista. La gent s'ha animat i a part de les imatges que tenim en aquesta exposició, doncs em segueixen passant més fotografies. I aquestes dues són dues de les fotos que tenim i que val la pena potser comentar. En aquest sentit, en primer lloc, m'agradaria fer un prec, un consell. I és que, si teniu fotografies, us ho demano per favor, la data. La data és molt important. És molt important a l'hora, per exemple, d'identificar les persones. Imagineu-vos, per exemple, la foto aquesta de l'esquerra, aquesta imatge que no tenia data. Era relativament fàcil, sabíem més o menys que era els anys 50, però no sabíem amb exactitud l'any en concret. Doncs bé, hem pogut esbrinar que es tracta de l'any 54. Aquí es veu el mestre Ardebo amb nois i noies. I clar, algú li podrà sobtar en principi. Tenim una escola mixta, és a dir, hi ha coeducació. Doncs no. Això no és escola, això és repàs. I al repàs podria haver nois i noies junts. Però a l'escola, els nens amb els nens, les nenes amb les nenes. Per tant, en aquest sentit val la pena detallar-ho. Fotografia de la dreta. L'any
No el sabem. La mestra, tenim dubtes. Curiosament, analitzant la imatge, surten dos tietes meues. Una és nascuda al 1921, l'altra al 20. Més o menys sabem que la imatge pot correspondre l'any 31-32, 1931-32, República. Podeu veure que hi ha moltíssimes nenes, les classes nombroses eren característiques de l'època. I, això sí, un dels problemes que tenim en relació, per exemple, en aquesta imatge i altres imatges de preguerra, és a dir, anteriors a la Guerra Civil, és a qui preguntem. A qui preguntem qui ens pot donar informació en relació amb aquestes imatges d'abans de la guerra. És un dels problemes que tenim. I, ja que comentem això, també us voldria demanar un favor. És molt fàcil de fer i crec que és necessari. A l'exposició hi ha errors. Hi ha petits errors, però hi són. Per quin motiu? Doncs em sembla, quan hem parlat amb Pere, que hi ha al voltant de 500 noms. Surten 500 noms. Els hem trobat de forma amb fonts indirectes. Perquè no hi havia, diguéssim, fonts escrites. Clar, és possible que algun cognom estigui equivocat. És possible que alguna persona identificada sigui incorrecta. Algunes persones, de forma molt generosa, ens han dit, escolta, hi ha aquest error, tal. És a dir, Montse, que està encarregada d'obrir i tancar el local, Montse Locuz se n'encarrega, pren nota, i com que la idea que tenim, Pere i Jaume, és tirar endavant això i fer un llibre, doncs, si es poden subsanar aquests errors, millor, de cada llibre. Per tant, si algú de vosaltres veu algun error, sobretot en la identificació dels 500 noms, que a més per fer-ho més difícil, han posat nom, primer cognom i segon cognom. I clar, és inevitable que pugui haver algun error d'aquest tipus. La dictadura franquista, vull dir, parlar de l'escola de postguerra, ja ho hem dit, escola franquista, dictadura franquista. Podem veure aquí dues imatges. La primera és Franco, perquè ara es parla molt de que a l'escola hi ha molts alumnes que no saben qui és Franco, no? En fi, aquí teniu un petit recordatori. I com a anècdota, per exemple, aquí diu que va ser un dels generals més joves de l'exèrcit. Per quina raó? Doncs el RIF, la guerra del RIF, durant la primera meitat del segle XX, va haver una polèmica i una discussió de què es feia amb el RIF. El RIF era el protectorat espanyol, la part nord de Marroc, que era un protectorat que se l'havia assignat a Espanya i que era una font de conflictes de forma continuada, sublevacions. Aquí Flix, per exemple, i tothom ho entendrà, hi ha un carrer que és el carrer Caporal Rius. Caporal Rius era un noi de Flix, músic, va anar al Marroc, va fer el servei militar 3 anys i quan li faltava poc, doncs va morir. Llavors, se li va dedicar un carrer a la vida. Per tant, una mica aquest és el tema de Marroc. I a l'exèrcit hi havia els anomenats africanistes. Els africanistes eren els militars espanyols i els interessava mantenir el protectorat perquè a l'hora d'ascendir de categoria, comandant, coronel, general, etc., si hi ha una zona en conflicte és molt més fàcil per mèrits de guerra ascendir de categoria que no pas els que estaven a la península. Per tant, els africanistes, i Franco, evidentment, era un militar africanista, va ascendir molt ràpidament i per això va ser un dels generals més joves a nivell d'Espanya. I a la dreta podeu veure un dels aspectes característics del règim franquista i també serà de l'escola franquista. La unió d'Església i Estat.
Aquí podeu veure més un missatge, que es veu clarament un missatge de Franco. No necessitem acords per romandre fidels al servei de Déu. Podem dir que abans que nosaltres signéssim aquests acords ja era voluntat d'Espanya, etc. I aquí tenim una moneda. Ja estan mirant, tinc monedes d'aquella època, i pensava que ho tindria claríssim, i clar, em fixo al revers de les monedes, un duro, 25 pessetes, 50 pessetes, que la imatge de Franco surt a totes. I per tant, no sé dir quina moneda és aquesta, no? Però fixeu-vos bé el detall, no? És prou significatiu a la moneda. Caudillo de España por la gracia de Dios. Un missatge és molt significatiu. Per cert, els dictadors, que saben que són dictadors, no els agrada que els diguin dictadors. I llavors busquen una denominació més atractiva. Hitler, li diuen Führer, el guia. Mussolini, el Duce. Fa gràcia que en italià el Duce sempre ragione, sempre té raó. I, el cas de Franco, generalíssimo o caudillo. O sigui, això, dictador, no. Ho era, però el nom oficial no podia ser, dictador. Una revista juvenil, Fletxes i Pelayos, d'aquella època, com podeu veure, a la imatge de l'esquerra, l'exaltació de Franco, les reverències, era molt característic. I aquestes revistes van destinades al públic infantil. Per tant, l'adoctrinament i l'escola, ho sabia el règim, era molt important. Ja començava a l'escola. I per tant, aquesta revista, en aquest sentit, és molt significativa. I a la dreta podeu veure una mica, ho diu aquí, portada de la revista, Fletxes i Pelayos, en què s'incita els nens a perseguir els rojos. Hi ha un tir, és una fira, en definitiva, vull dir, s'ha de tirar d'allòs contra els rojos. És molt característic. Sistema educatiu franquista. Característiques. Bé, el principi d'acció-reacció, la República havia tingut un sistema educatiu força modern, molt avançat. Es va implantar la coeducació, nens i nenes a les escoles, de forma gradual, vull dir, la religió va quedar apartada de l'escola per una raó. Consideràvem que l'Estat era aconfessional i, per tant, si era aconfessional, no tenia que haver una assignatura que fos religió, que havia sigut molt característica del segle XIX-XX, en el cas d'Espanya i del sistema educatiu espanyol. I, per tant, en aquest sentit, el sistema educatiu franquista reacciona contra això i torna enrere. Vull dir, a principis del segle XX o segle XIX inclús. Característiques. Primer, autoritari. Jerarquia, obediència. Hi ha una frase que és molt significativa, que es deia en aquella època, que ho entendreu perfectament. Es más fácil obedecer que mandar. El que obedece no se equivoca. El que manda puede equivocarse. Per tant, sistema autoritari. Nacional catòlic, és a dir, fomenta l'esperit religiós i patriòtic. També frase textual, cito: hay que saturar de espíritu religioso y patriótico la labor educativa con el amor a Dios y el amor a la patria. En definitiva, un sistema basat en el nacionalcatolicisme. I també, si aquest era el sistema polític, l'escola, en aquest sentit, no podia ser una excepció. Ultranacionalisme espanyol. Llei educativa de 1945. Què defensa? Per exemple, una assignatura que nosaltres vam estudiar, potser hi ha gent que li sona, va fer formació de l'espíritu nacional.
i, per suposat, la llengua nacional. I no cal que us digui quina és la llengua nacional, solo n'hi havia una, era el castellà, us podeu imaginar. Sexista. Bé, la coeducació de la República queda totalment desplaçat i es parla de l'escola segregada. Els nens amb els nens, les nenes amb les nenes. Per tant, es torna enrere. Això ja es discutia a principis del segle XX i s'utilitzaven per part dels pedagogs arguments molt característics. Per exemple, els que estaven contrari a la coeducació, l'any 1900, dient el següent: les nenes que juguen amb els nens se tornen una mica marimatxos i els nens que juguen amb les nenes, una mica amanerats. Per tant, preferible l'escola separada, l'escola segregada. Això 1900, però és que després de l'experiència republicana tornem enrere en l'escola franquista. Dogmàtic, totes les assignatures, però sobretot la història és la que més impregnada estava de dogmatisme. En definitiva, els punts del partit únic, el fet i les fonts, la falange, per entendre-nos, ho impregnava tot. I sobretot els principis del moviment. El franquisme, en principi, no té una ideologia pròpia. És una dictadura, però ha d'agafar aquesta ideologia. I quina és la base? Doncs la falange espanyola. És a dir, bàsicament, el programa polític de la falange espanyola és agafat per part del franquisme i l'adopten. Són els principis del moviment. Classista. Què vol dir classista? Doncs aquí més o menys ho expliquen. Bàsicament, hi havia dos sistemes educatius. En què es basaven aquests sistemes educatius? En funció de la classe social i el tipus d'escola. Hi ha el llibre blanc d'educació publicat l'any 69 ho explica clarament i per tant en aquest sentit el mateix règim ho reconeix això. Diu el següent: dos sistemas educativos, uno para las familias de las clases altas y medias que llevaban a sus hijos a los colegios de la iglesia y que conseguían llegar a la universidad, y otro para los sectores sociales menos favorecidos, la palabra para no decir pobres, menos favorecidos, que llevaban a sus hijos a las escuelas nacionales, públicas, para entendernos, y que no pasaban del nivel de la enseñanza primaria, incorporándose después al mercado de trabajo. Suposo que està claríssim aquest aspecte classista del sistema educatiu franquista. Doctrinal. Per què doctrinal? Perquè se tractava més de doctrinar els nens que ensenyar-los. Diu una frase també molt significativa: la educación primaria tiene como objetivo formar la voluntad, la conciencia y el carácter del niño para el cumplimiento del deber y su destino eterno, infundir el amor y la idea al servicio de la patria de acuerdo con los principios inspiradores del movimiento. Està claríssim. Reaccionari. Reaccionari, que més o menys aquella frase de Santiago i Cierra Espanya, per aquí va la cosa. Aquí ho tenim tot bé, les influències de fora són dolentes, i per tant, en aquest sentit, a nivell pedagògic, les noves tendències pedagògiques s'han d'apartar totalment i hem de basar-nos únicament en la pedagogia espanyola, que és la tradició i la religió. Quadern del curs 1963-64. Algunes de les idees, algunes de les consignes que es defensaven. España es una unidad de destino no universal. La hispanidad es una especie de imperio espiritual que determina en el mundo un mismo modo de ser, de obrar, de sentir y de creer. Cuando en España se produjo la Segunda República, los males que nuestra patria, etcétera, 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 todo lo dolent, s'havia fet durant l'etapa republicana.
I clar, com que estava basat molt en la falange, la figura de José Antonio s'havia de reivindicar. I aquí, José Antonio Primo de Rivera, que no hi hagi cap dubte. Para acabar con este estado de cosas, José Antonio fundó la Falange, que es un movimiento político creado precisamente para salvar a España. A José Antonio le hubiera gustado vivir una vida retirada, lejos de las exhibiciones, pero las circunstancias le impusieron un gran cambio, llevándole a pedir un puesto a las Cortes. Fixos bé, com que no era una democràcia, no es parlava d'eleccions, no es parlava de votacions. A pedir un puesto a les Cortes. Potser de conserge, no sé, però les expressions són molt trajes aquí. Para poder defender la memoria de su padre, primero, qui era el padre? Miguel Primo de Rivera, també general, que havia fet un cop d'estat i havia establert la dictadura primorriberista als anys 20. Per tant, vol defensar una mica la memoria del seu pare. Y después proclamar por todas partes la necesidad de llevar de nuevo la patria hacia metas imperiales, por el imperio hacia Dios, característic també del règim. L'escola franquista, aquí hem retallat una mica la foto que heu vist al principi. En definitiva, podeu veure el Sant Crist, el crucifix, que torna a les aules. Estem parlant d'escoles públiques, per tant, no escoles privades ni religioses. I després, els retrats que hi ha, a l'esquerra dreta del crucifix, és Franco i, per suposat, José Antonio, el fundador de la Falange. I, evidentment, festes religioses, festes patriòtiques, el Dia de la Raza, de l'Hispanitat, la Fiesta del Caudillo, la mort de José Antonio, al novembre, la Festa de los Mártires de la Tradición, la Festa de la Unificación, que era quan se crea el Partit Únic. Basant-se en el sistema que hi havia a Alemanya i a Itàlia, el partit nazi i el partit feixista, doncs aquí també havia d'haver un partit únic. Se van prohibir tots els partits i es va crear aquest, que és, en definitiva, fet i de les coses, que també era conegut popularment com el Movimiento Nacional. La fiesta de San Fernando, el 2 de mayo, etc. El Frente de Juventudes, parlarem molt del Frente de Juventudes, que és la branca juvenil de la Falange, a la qual s'està afiliat. Potser alguns més joves us sona una mica estrany, en definitiva, l'any 60 el Frente de Juventudes va canviar de nom, es va dir OJE, Organización Juvenil Española, però bàsicament era l'organització juvenil de la Falange. L'ensenyament i la religió. Aquí podeu veure idees que es defensen el butlletí d'educació de la província de Girona, el canonge Josep Maria Carbó, el butlletí també de la província de Girona. En definitiva, la religió ho impregnava tot i, en aquest sentit, l'escola franquista era una escola nacional catòlica, senzillament. Afirmación generosa de los ideales nobles y esforzados que personificaba el crucifijo desterrado de las aulas, referencia a la República. Concepto de espiritualista de la vida humana, cuyo fin trascendente no se realiza, etcétera, etcétera, es la orientación de la nueva España por el imperio hacia Dios. La dona, el paper de la dona. El paper de la dona s'assigna a la secció femenina. Igual que hi havia la branca juvenil, el Frente de Juventudes, hi havia la dona nacional sindicalista. És molt característic, el franquisme parla de la revolució pendiente. Jo me recordo als anys 70, que estàvem a Tarragona, en un col·legi menor, que estava representat per falangistes, i ens feien xerrades, parlàvem als anys 70, de la revolució pendiente. I quina era aquesta revolució? La revolució nacional sindicalista. Fixeu-vos bé el que es diu de la dona. La vostra tasca sigui callada, perquè les seccions femenines
com menys siguin sentides i menys siguin vistes, millor. Que el contacte amb la política no us fiqui en intrigues i habilitats impròpies de les dones. Nosaltres hem d'entendre només allò que ens pertoca i hem de deixar que siguin els homes, perquè és a ells a qui pertoca, els que resolguin totes les complicacions que comporta el govern de la nació, és a dir, la subordinació de la dona. Per suposat, acaba la guerra, hi ha moltes disposicions, des del principi, des de l'any 39, i això després anirà, es concretarà més tard, l'any 45, en una nova llei d'ensenyament, que és la llei d'ensenyament primari de 1945. Fixeu-vos bé que sempre hi ha referències a la república. Per tant, és allò, acció, reacció, torna enrere. Sempre la república és el mirall que té el franquisme. La etapa republicana de 1931 llevó a la escuela una radical subversión de valores. La legislación de este periodo puso su mayor empeño en arrancar de cuajo el sentido cristiano de la educación y la escuela sufrió una etapa de influencias materialistas y desnacionalizantes que la convirtieron en campo de experimentación para la más torpe política negadora del ser íntimo de nuestra conciencia histórica. La imagen de Cristo fue prohibida en las aulas, en tanto que las propagandas sectarias preparaban la incorporación de la adolescencia al torvo empeño de la revolución marxista. Preàmbul, això és el preàmbul de la llei d'ensenyament primari de 1945. Els nens i les nenes, que comentàvem de l'escola segregada. I hi ha coses molt curioses al respecte. Més o menys es deia que al parvulari se feia la vista grossa, era impossible, fins als 6 anys. Podia haver nens i nenes, però a partir dels 6 anys la segregació, l'escola segregada, era la norma. I, clar, a les ciutats i als llocs grans, en aquest aspecte no hi havia problema, però als pobles més petits hi havia escoles unitàries, que hi havia nens i nenes. Com es podia resoldre això? Aquí més o menys ho explica. Un antic alumne explica: nosaltres entràvem per la porta que dona a Garbí i les noies entràvem per la porta de Tramuntana. S'havia de disposar de 2 entrades i als pobles on solament tenien una escola, l'interior de l'edifici i el pati es van omplir de ratlles imaginàries. I no tan imaginàries, i de normes perquè no es poguessin dirigir la paraula. De manera legal, només se'n van escapar les escoles unitàries més petites. Unes poques escoles privades van barrejar nens i nenes, però hi ha al marge d'allò que disposava la llei. Per tant, escola segregada. La salutació i l'evangeli a l'escola. A Tarragona van enviar un inspector que es deia Anselmo Rodríguez, venia de la Rioja i ell més o menys escrivia al diari espanyol el que ell considerava que havia de ser l'escola franquista, com havia de funcionar. Fa gràcia una mica la justificació que fa, ¿no? No pocos maestros de la provincia se me acercan en justa demanda de instrucciones sobre el funcionamiento de las escuelas en la España de Franco. El director del diario espanyol, etc., li dona l'oportunitat d'escriure i fa una sèrie d'articles dient com havien de funcionar. I, en aquest sentit, parla de la salutació, de l'evangeli, dels llibres de text. Aquí tenim unes perles molt apropiades. En algunas escuelas entraban los niños blasfemando contra Dios. Franco quiere que se restaure el antiguo saludo indulgenciado por la Iglesia, de tan recia raigumbre en nuestra patria. Lenguaje es muy característico. La tierra de María Santísima. Y por ello, en la circular de la Comisión de Cultura y Enseñanza del 9 de abril de 1937, fixeu-vos bé que parlem de la Guerra Civil, no s'improvís res el 39, ja durant la Guerra Civil que s'havien dictat normes molt significatives al respecte.
Todos los días del año, a la entrada y salida de la escuela, saludarán a los niños como se hacían nuestros mayores con la salutación. Ave María Purísima, contestando el maestro, sin pecado concebida. És molt propi d'aquella època. Y después, la España de los Reyes Católicos, la España de los teólogos, se parla del Concilio de Trento, el segle XVI s'havia produït la Reforma Protestant, Luter, i per tant, el Concili de Trento, que va durar moltíssims anys, doncs molts teòlegs espanyols que van estar allí, van aportar les seves aportacions, és la creació de la Companyia de Jesús, entre altres coses, i, en definitiva, doncs, la circular del 5 de març del 38 diu: el Santo Evangelio será leído con frecuencia e ineludiblemente todos los sábados. Tant, doncs, Església, política, religió, tot va. La censura dels llibres de text. Fixeu-vos bé, no? El liberalisme. El liberalisme, padre del marxismo, en fi, són aquelles coses que qualsevol persona que entengui del tema se'ls arrifi veure aquestes barbaritats. El liberalismo, padre del marxismo, quiere presentar a la ciencia como antagónica de la fe. Predica que la religión es un obscurantismo, tinieblas e ignorancia. Pero la verdadera España sabe que la fe es guía de la ciencia, su ayuda y su motor. Y dice de su historia que nunca han sido más sabios, más ilustres, ni sus investigadores más ardientes, ni sus profesores más renombrados que cuando la fe los guiaba. Por eso Franco, que ha puesto el escudo de España bajo su protección, ha dispuesto que no puedan servir de texto más que obras inspiradas en la religión y la moral cristianas, diciendo la orden del 4 de septiembre de 1936. Los inspectores de enseñanza, adscritos a los rectorados, rectorat de la Universidad de Barcelona, en nuestro caso, autorizarán bajo su responsabilidad, fixeu bé en l'expressió, bajo su responsabilitat. Per tant, els inspectors se curaven en salut i, per tant, si havien de prohibir llibres, qual més pecar per excés que per defecte. Bajo su responsabilidad, el uso en las escuelas únicamente de las obras cuyo contenido responda a los sanos principios de la religión y de moral cristianas y que exalten con su ejemplo el patriotismo de los niños. Adoctrinament. Claríssim. Llibre d'economia domèstica, que és una perla. Les dones, llegiu, que us agradarà molt això, aquest llibre d'economia domèstica. L'economia domèstica era una assignatura que estudiaven els nens, i en concret les nenes al batxillerat i al magisteri. Fixeu-vos bé el missatge que es donava. Tingues preparat un menjar deliciós quan ell arribi a la feina, especialment el seu plat favorit. Ofereix-te a treure les sabates. Parla fluixet, amb to relaxat, plaent. Prepara't. Retoca una mica el teu maquillatge. Amb to relaxat, plaent. Posa't una cinta als cabells. Fes-te una mica més interessant per a ell. La duresa de la seva jornada de treball potser fa necessària una mica d'ànim i un dels teus deures és donar-li l'ànim que necessita. Esmorteix qualsevol soroll. En el moment de la seva arribada elimina el soroll de la rentadora o de l'aspiradora. Saluda'l amb un somriure càlid i demostra-li el teu desig de comprar-lo. Escolta, deixa'l parlar primer. Recorda que els seus temes de conversa són més interessants que els teus. No et queixis mai si arriba tard o si surt a sopar o a uns altres llocs de diversió sense tu. No li demanis explicacions sobre les seves accions o els seus afers, sobre el seu criteri o la seva integritat. Recorda que ell és l'amo de la casa. Tema d'estudi, per les futures nenes que estudiaven per a mestre. I clar, en definitiva, s'havia de transmetre aquestes consignes als futurs estudiants. Calendari escolar, que és molt petit, però estan totes les festes, que hi havia festes, se regulen les vacances, que ja està bé, però aquí és curiós, podeu veure les commemoracions, a part de les festes,
doncs els mestres estaven obligats a commemorar a l'escola determinades dates. Per exemple, el dia del dolor, dia 20, la mort de José Antonio, el fusillament. Día 1 de abril, Día de la Canción, de Kian Perlo. Día 19 de abril, Unificación, la creació del Partit Únic, la Feti de los Cons. Fiesta del Sagrado Corazón. Dia 13 de juliol, Calvo Sotelo, líder dels partits de dreta que va ser assassinat. Dia de los Caídos, Dia de la Madre. Inclús hi ha el de les nenes i dels nens. Sant Fernando, per exemple, que era el patró dels nens, doncs era el dia 30 de maig. Tot està regulat al calendari escolar. Correspon al curs 57-58. Cartilla d'escolaritat, 1962-63. I, a part d'això, se posa quins són els fins de l'educació primària, els deures familiars, per part dels pares respecte als seus fills. Infundir en el espíritu del alumno el amor a la idea al servicio de la patria, de acuerdo con los principios inspiradores del movimiento. Alucinament. És la base del sistema educatiu franquista. Cartilla d'escolaritat, en què es poden veure més o menys les assignatures que es feien el curs 62-63, és la nova època. I bàsicament el mestre havia d'anar puntuant per trimestres i una mica m'han passat quaderns escolars de la República i de l'època franquista i és una mica he volgut fer la comparació perquè veiéssiu la diferència que hi havia entre l'etapa republicana i l'etapa franquista. A l'esquerra podeu veure l'Escola Nacional Graduada, Molins de Llobregat. Penseu que estem a l'any 37. Guerra Civil, una cosa és la República, 1931-1936, i l'altra és l'època, l'etapa de la Guerra Civil. I a Catalunya ja sabeu que hi havia molts noms de municipis, molts topònims, que eren sants. Sant Boi, Sant Cugat, Molins de Rei. Clar, Molins de Rei ja no podia ser Molins de Rei, i menys a l'època de la Guerra Civil. És Molins de Llobregat. És una de les curiositats d'aquest quadern. I a la dreta, més o menys, els deures que es feien. S'ensenyava català, l'aigua és freda i neta, etc. L'alumne havia d'anar copiant. Això és del 9 de desembre de 1937. I ara passem al quadern del mateix alumne, però de l'època franquista. Podeu veure que hi ha a la portada les consignes estan claríssimes. Saluda Franco, arriba a Espanya, la bandera espanyola, que és la bandera bicolor. I a la dreta, el dia 1 d'abril és una conmemoració. Ayer, día 1 de abril, se celebró el aniversario de la victoria. El parte oficial del fin de la guerra dice así: en el día de hoy, cautivo y derrotado el Ejército Rojo, han alcanzado las tropas nacionales su último objetivo militar. La guerra ha terminado. I això se'ls fa als alumnes, als alumnes de primària. Però hi ha més coses, perquè dius, bueno, això és perquè és esta data, però fixeu-vos bé, quadre de l'esquerra, gramàtica, adjetivo, etc., però sempre, dalt de tot, saluda Franco, arriba a Espanya, bandera espanyola. I a la dreta, saluda Franco, arriba a Espanya, tal, i una cançó patriòtica que és la canció del Fletxa. Que nosaltres la cantem. Un any us vaig confessar que vaig estar al campament de la Riba i me'n recordo d'esta cançó, no? Prietos les files, herencias marciales, nuestras escuadras, etc. I les nenes, què passava amb les nenes? També tenien tanta influència política? Bueno, hi havia més l'aspecte religiós. Fixeu que un dictat que fan les nenes de
les monges de la Consolació. És molt curiós, aquest dictat. Cuando todos los hombres hayan muerto, Jesucristo enviará a sus ángeles para que hagan resonar la trompeta. Se oirá una gran voz: levantaos, muertos, y esta voz repercutirá hasta los más profundos abismos. A este llamamiento, todas las almas dejaron unas al cielo, otras al infierno, otras al purgatorio, y vendrán a reunirse con sus cuerpos para hacerlos vivir de nuevo. Una mica no era tan polític, però sí un aspecte religiós. La depuració dels mestres. Clar, els mestres que havien practicat l'ensenyament a l'època republicana, en els valors molt progressistes, eren sospitosos. I en aquest sentit, s'havia de depurar-los. I Pere, quan va fer la seva xerrada, va parlar d'un cas concret, que és el cas del mestre Pau González, que va ser apartat totalment del servei, però no era l'excepció. No era l'excepció perquè a tot Espanya en general i a Catalunya en particular, per l'aspecte nacional, per l'aspecte diferencial, vull dir, va haver molta amargura. Ja comença el 36, la depuració comença el 36. En normes, però després venen les lleis. Sempre les lleis, vull dir, són posteriors i recopilen totes les normes i ordres previs. En aquest cas, la llei de responsabilitats polítiques de 9 de febrer del 39. I després una ordre, que detallava molt més, que és 18 de març del 39. Depuració del personal docent. Quines causes podien motivar la sanció dels mestres? Todos los hechos que hubieran dado lugar a la imposición de penas por tribunales militares. El cas de Pau González, que van condenar a la presó, per tant ja no calia, no hi havia cap dubte, fora de la docència. B. La aceptación de ascensos ajenos al movimiento de las escalas. Abans, els mestres pujaven de categoria en funció d'un escalafó que es feia. Els mestres s'hi queixaven, consideraven que s'havia d'ascendir, per exemple, per trianis, quinquanis, però no, hi havia un escalafó. Era una estructura piramidal. Segons la categoria, sembla que hi havia unes 9 categories, els sous eren diferents, i clar, per poder pujar de categoria s'havia de produir vacants a les categories superiors. Era un sistema molt injust, els mestres es queixaven. Y para eso parla aquí del movimiento de las escalas. Y el desempeño de cargos y prestación de servicios ajenos a la categoría tal. La pasividad evidente de quienes, pudiendo haber cooperado al triunfo del movimiento nacional, no lo hubieran hecho. Per tant, ja són 3 motius. Però clar, el legislador pensa, i si s'escapa algú? Si hi ha algú que no entra, anem a completar-ho, això. I hi ha l'apartat D. Las acciones u omisiones no comprendidas en los apartados anteriores y que implicaran una significación antipatriótica y contraria al movimiento nacional. Era molt difícil escapar-se. O entraves a l'A, a la B, a la C o a la D. I quines sancions se podien fer? Aquí més o menys ho expliquen. A. Traslado forzoso con prohibición de solicitar cargos vacantes durante un periodo de 1 a 5 años. B. Suspensión de empleo y sueldo de 1 mes a 2 años. C. Postergación desde 1 a 5 años. La postergació volia dir que, clar, com que hi havia escalafons i escales, doncs hi havia un llistat, número 1, número 2, número 3, número 4. La postergació és que el número 3, doncs, si era sospitós, a la cua, li passaven tots davant. Inhabilitación para el desempeño de cargos directivos o de confianza. Doncs veurem mestres de flix que estan afectats per aquest apartat i que reclamen al cap dels anys. En algun cas, se'ls concedeix, s'anul·la la sanció. I la més pitjor de totes, separació definitiva del servici. El cas del mestre Pau González, entre altres, que ja no va poder fer mai de mestre de la pública. Va acabar després, al cap dels anys, ensenyant a l'escola de Perencs, perquè l'escola de Perencs és una escola privada, i molta gent se'n va anar a les acadèmies, que també hi havia a les ciutats, però a l'escola pública, la qual ells eren titulars i tenien la plaça guanyada, no van poder continuar.
hi ha una nota que aquí diu que aquestes sancions podien ser separades o acumulades. Per tant, a un se li podia acumular no una pena, sinó 2 o 3 càstigs a la vegada. Una cosa... Com era aquest sistema depurador? Doncs és molt curiós. Ja sabeu que avui en dia diuen que la justícia s'ha de demostrar la culpabilitat d'una persona. Tothom és innocent mentre no es demostri el contrari. En aquella època no. Estava basat en el principi de presumpció de culpabilitat i, per tant, els mestres havien demostrat la seva innocència, que les acusacions que es feien eren falses. Clar, com ho podien fer? Buscant avals. Pobres, vull dir, buscant avals, algú que deia no, aquesta és una bona persona, s'ha portat bé, doncs, vull dir, era religiós, etc. Evidentment, els informes que tenien les comissions de depuració eren la base de les acusacions. I quan coincidien les acusacions amb la valoració negativa de la persona afectada, ho tenien claríssim. Per molts avals que presentessin, doncs ja estaven sentenciats. Manca de rigor de molts informes, indefensió dels mestres i arbitrarietat de les comissions. Eren fets habituals en l'actuació del procés depurador dels mestres. I, finalment, el procés era injust des de l'origen, però la forma en què es va realitzar encara va ser més tendenciosa i parcial. Depuració dels mestres catalans. A l'esquerra hi ha una estadística. C és Catalunya, B província de Barcelona, G és província de Girona, L Lleida i T Tarragona. I més o menys les sancions que van haver a nivell. I a la dreta, doncs, una persona, Joaquín Soler Gasol, que ja és apartat automàticament a Barcelona, a Badalona, amb data 22 de febrer del 39, tercer año triunfal. Tercer año triunfal, això era molt característic. 1969, primer año triunfal. 40, segon, 30, tal. Resum de la depuració dels mestres a Catalunya. L'escabetxina va ser brutal. Xifres arrodonides, són xifres arrodonides. Un de cada 4 mestres, una quarta part dels mestres catalans, van rebre algun tipus de sanció, més lleu o més greus. Un de cada 10, una desena part, va haver de deixar definitivament l'ensenyament. Un de cada 10, o sigui, una desena part, va ser traslladat de localitat, molts fora de Catalunya, a pobles petits de províncies llunyanes. En alguns casos, aquest allunyament que feien, un mestre català que li diu no, tu has d'anar a un poble, Porriño, per allà a Galícia, renunció. Per tant, en la pràctica, venia a ser una espècie d'expulsió, és a dir, l'obligaven a renunciar. I un de cada 20, la vintena part, va restar suspès de feina i sou de forma temporal. I mentre durava el procés depurador, els mestres podien treballar cobrant la meitat de sou. Això era també molt... Revisions. Al cap dels anys, molts mestres, en aquest cas un mestre que va estar a Flix, Jaume Graner, va demanar la revisió del seu procés de depuració. Y el Ministerio li accepta. Se deja sin efecto la orden ministerial de fecha 31 de julio de 1940 que le separó del servicio. Ya está totalmente apartado. En su consecuencia, se ha readmitido al ejercicio de la enseñanza con la sanción, si ya lo readmiten, pero con la sanción de traslado dentro de la provincia con prohibición de solicitar vacantes durante 2 años e inhabilitación para el ejercicio de cargos directivos y de confianza. I això hi fan el 49. Ell ja estava ja sancionat des del 39. Per tant, ha d'esperar 10 anys perquè el puguen readmetre. I què passa quan el readmeten? Li reconeixen els anys apartats? Evidentment, no. No el reconeixen. Revisió de l'expedient d'una mestra que també va estar a Flix, Dolors Zamora. Hi ha un altre document molt interessant de l'alcalde de Flix, Francisco Sant Joan, que diu que aquesta persona ha estat a Flix, que té bona conducta, que practica, que va a l'església amb regularitat, etc. i per tant que pot ser rehabilitat. I gràcies a això la rehabiliten. I en aquest cas, quin problema tenia?
pues resulta que la interesada fue objeto de traslado forzoso por 2 años e inhabilitación para el ejercicio de cargos directivos y de confianza, sanción que ha sido cumplida. I al poder ser rehabilitada, després podrà ser nomenada directora FLIS, director suplent, però cosa que, si no hagués hagut aquesta rehabilitació parcial, no l'haguessin pogut nomenar per aquest càrrec. Clar, imagineu-vos, la purga de mestres va ser increïble. I què passava? Faltaven mestres. I llavors, quins criteris es van aplicar perquè hi haguessin nous mestres? Doncs aquí ho teniu. Vull dir que és una cosa curiosíssima. Ser mutilado como consecuencia tal. Ser herido de guerra en actual campaña. Haber prestado servicios militares. Haber sufrido prisión o vejámenes graves, Ser familiar de un muerto o mutilado. Desde campaña hasta el segundo grado, Dentro de los menos grados de parentesco, haber perdido mayor número de familiares. Y la setena, tener actualmente prisionero mutilado, per tant això vol dir que no s'havia acabat la guerra encara. Per tant això es tractava de la zona nacional. Tener actualmente prisionero mutilado por los rojos algún familiar dentro del parentesco señalado. I per tant, persones que no havien estudiat mai la carrera de mestres, tu sigues mestre, vinga, endavant. Era molt fàcil, els mèrits eren aquells. Obligacions extres dels mestres. Les obligacions dels mestres no es limitaven a l'horari escolar, sinó que s'estenien fora de l'escola. Així estaven obligats a anar a missa cada diumenge i els dies de festa. Ho va confirmar una ordre ministerial de 1952 i un decret de la presidència de 1957. A més, havien d'acompanyar-hi els seus alumnes. I en alguna escola els nens sortien en formació des de l'escola i desfilaven cantant, com no, una cançó, suposo que tothom coneix, que és Cada Sol. Fins a arribar a l'església. Va haver-hi localitats on els mestres controlaven l'assistència mitjançant uns vals. I un antic alumne ho recorda, punts suspesos. Escoles de FLIS, bàsicament cap a l'any 1970, podeu veure els dos edificis. Això no m'havia comentat. En principi, l'edifici més gran, doncs coneixeu, és l'edifici de l'Escola Graduada dels Nens. I l'edifici de darrere era l'edifici de les nenes. Però això va ser a partir de l'any 33. Abans del 33, l'edifici de les nenes era la casa habitatge dels mestres, que els hi proporcionava l'Ajuntament. I les nenes estaven aquí baix al poble. Bàsicament, si no recordo malament, l'edifici que és l'antic Ajuntament, al carrer Major número 56. I a partir del 33 ja van anar cap allà. I aquí, una mica la curiositat d'aquesta imatge és, parlem de l'any 70, 71, i al voltant de l'any 70, la bandera. Era obligació, els mestres tenien obligació, allò com si fos una caserna militar. Izar i arriar la bandera. I a més ho controlaven, si es feia o no aquesta pràctica. Certificats d'estudis que es donaven a l'escola de FLIS, en aquest cas, el malaurat senyor Ramon Benet, que va col·laborar facilitant documentació al respecte. Josep Palliso, certificat de l'any 52. És interessant perquè porten informació. Per exemple, se pot saber qui era el mestre, el director, en aquella època. L'any 52, el director era Alfredo Llop. El mestre que va estar aquí era de Barcelona, el seu dona de Nonàs, i de FLIS se va traslladar a la localitat de Nonàs. I després, molt característic, era la festa de final de curs i que es donaven premis als alumnes. En aquest cas, és el curs 56-57, l'Ajuntament fa una carta, quan Ramon Montiel Ferrer, que era un mestre barceloní que estava a FLIS, va estar uns quants anys, d'aquí se'n va anar després de trasllat a Gavà, a Barcelona, i li diuen més o menys que digui els noms dels alumnes premiats per cada centre, perquè hi havia molts centres escolars. I com se distribueixen els premis, li diuen. Relación de los colegios. Colegio de Consolación. Para niñas, 20 premios. Parvos, 10 premios. Colegio de la Colonia Fábrica, 10 premios. Señoritas Murro, repàs, 18 premis. Escuelas graduadas de niñas. Primer grado, segundo grado, tercer grado. I la relació de premis, 10, 14 i 10.
Escuela Unitaria de Niños, 10 premis. I Escuelas Graduades de Niños, per graus, els 4 graus, 10, 13, 12 i 10 premis. I aquí és una de les coses que jo mai he entès en el cas de Flix. I és que, clar, als nens hi havia una escola graduada. L'escola graduada eren 4 graus, hi havia 4 mestres. Però a Flix hi havia 5 mestres. I un d'ells era el senyor Cebo, que tenia l'escola unitària, que era un mèdic, perquè, clar, l'escola unitària volia dir que tenia nens de totes les edats, dels més petits als més grans. I jo no sé com s'ho podia fer, probablement, per tindre nens de 7, 8, complicadíssim. Però hi havia aquests 5 mestres. En canvi, podem veure que en aquest cas, l'any 56-57, per les nenes tan sols hi havia 3 mestres que donaven classes a les nenes. Clar, algú pot pensar, ostres, això és una discriminació, sí, en certa manera, però clar, hem de tenir en compte que a Flix hi havia el Col·legi de la Consolació, hi havia moltes nenes que anaven a les monges. És més, jo conec nenes, més o menys de la meva edat, que tota l'escolaritat la van fer al Col·legi de la Consolació. Mai van anar a les escoles públiques. I per tant, una mica suplien aquesta manca de mestres per les nenes al poder anar al Col·legi de les monges de la Consolació. I quins premis se donaven als alumnes? Bé, llibres. Llibres, com que l'Ajuntament tenia el nom, hi havia després una enganxina a la primera pàgina, els nens més destacats, nens i nens més destacats, i se'ls donaven aquests llibres. Com podeu veure, aquests ja són acolorits, vull dir, aquests ja són ja d'una època tardana, ja ho anarem bàsicament cap a l'any 70. Vull dir, podeu imaginar que als anys 40 i 50 els llibres no eren tan atractius, no tenien tants colors. La festa del mestre, Sant José de Calasanz, això es va fer a la data que era el 26 de novembre. En aquest cas, 1966, i l'Ajuntament feia un programa en el qual més o menys establia els actes que es farien en aquesta festivitat. Ja sabeu que hi havia el sant patró pels alumnes de batxillerat, el patró pels alumnes dels aprenents, de l'escola d'aprenents, i en aquest cas el dia del mestre era per a l'escola primària, Sant José de Calasanz. Un tema que potser molta gent desconeix, jo també desconeixia i que vaig esbrinar, i és que els mestres tenien dret a una habitació. Els ajuntaments els havien de proporcionar una habitació, una casa. I he posat 2 lleis en què això més o menys queda regulat. L'any 1857, és a dir, la llei Moyano, diu el següent: los maestros deben disfrutar de habitación decente para sí y su familia. El ayuntamiento tiene la obligación de facilitarla o a entregar al maestro una cantidad en compensación del alquiler. Això era la teoria. A les revistes d'educació, els mestres se queixen de que els ajuntaments no pagaven prou, no els donaven diners, se queixaven, en fi, però l'obligació hi era, el dret el tenien, però, com diuen en castellà, del dicho al hecho. I a la llei d'ensenyament primari del 45 s'estableix el següent: la casa dels mestres havia de ser digna i suficient i a prop de l'escola. En cas de que no es disposés d'un habitacle amb aquestes condicions, s'havia d'indemnitzar el mestre amb una quantitat que li permetés trobar una casa decent. Però allò que diu la lletra de la llei, a la realitat pot anar-hi un bon tros, i molts ajuntaments no ho feien. I poc podien queixar-se els mestres. Parlem de la postguerra, del franquisme. L'alcalde, imposat a dit pel règim, ja sabeu que hi havia sistemes de democràcia orgànica, hi havia unes eleccions, un tercio familiar i tal, però l'alcalde el nomenava el governador, i per tant l'alcalde era intocable, i fer i desfer, i per on que hi hagués regidors, la veu cantant la portava l'alcalde. L'alcalde, imposat a dit pel règim, tenia la paella pel mani. Si l'Ajuntament incomplia la llei, el mestre havia de callar. I aquí, amb una mica hem estudiat, hi ha fotos, aquesta en concret, hem estudiat potser més detalladament, els mestres que hi havia l'any 45. És una de les fotos col·lectives més antigues en relació a un grup de mestres que hi havia a Flix. Si es fa el recompte, podeu veure que era molt fàcil, l'any 45, gran postguerra,
hi havia 4 mestres pels nens, que eren de l'escola graduada, escola graduada de nens, i 2 mestres a les nenes, que eren 2 escoles unitàries. Escola Nacional Unitària número 1, Escola Nacional Unitària número 2. A la diapositiva següent veurem una mica detalls d'aquests mestres que hi ha aquí, que potser alguns de vosaltres el coneixeu. I per mi, dels que més me n'han parlat, perquè es veu que era terrible, era un senyor que veieu aquí al mig, en gabardina, alt, molt ben plantat, el mestre Lara. El mestre Lara, gent que encara el recorden avui en dia, la gent que té una certa edat, un falangista terrible. Quins eren aquests mestres que apareixen a la imatge anterior? Juan Ramon Ferrer Orellano, aquí més o menys edades, nascut a Sant Oliver de Terol, mestre interí, tal. Com sempre, els mestres volen fer oposicions per tindre garantit una estabilitat i destinat a la secció de l'Escola Graduada de Flix entre 1934 i 1948. Aquesta és una de les mestres que més mal de cap se'ns ha portat perquè no hem trobat informació d'ella. I això que és una mestra de Flix, Pilar Díaz Benet, va ser mestra interina a l'Escola Unitària de Nenes, número 2 de Flix, durant el curs 44-45. No hem trobat el seu expedient acadèmic, sabem que se'n va anar a Barcelona, es va casar, se'n va anar a Barcelona i va morir, vull dir, a Barcelona. Però la seva trajectòria professional la desconeixem. Emili Lacor, del qual parlarem posteriorment, que va ser director de les escoles, també era de la província d'Osca, havia nascut l'any 86, primer va ser interí, escoles de la província de Sòria, després, un cop aprovades les oposicions, escoles de Saragossa, estava a Mequinensa, de Mequinensa va vindre a Flix entre el 33 i 47 i va ser director de 1940 a 1947. Això sí, tenia un curcó al costat que es deia Lara i de fer la vida impossible i no el deixàvem anar. No han dit que res pagava més Lara que el pobre Emili Lacor. Juan Luis de Lara Jiménez, Villanueva del Trabuco, Màlaga, 1912, Boquerón, els de Màlaga són boquerons. Mestre de l'escola graduada entre el 43 i 49, membre actiu de la Falange i dirigent del Frente de Juventudes. Director de l'escola, quan va marxar Emili Lacor, ell va ser director. Després, el 49, se'n va anar de Flix, se va traslladar a Canàries i a més té una vida molt curiosa. L'últim que hi ha d'ell, el seu expedient, és que el van destinar a un poblet, a la Serra d'Almos, i allí va tindre problemes, veritables problemes. Luita Fugasti Azuara, que en Pere no mos trencarem el cap per saber que és navarresa basca. No, ni navarresa ni basca, de Favara, Zaragoza, 1907. Mestre de l'Escola Unitària de Nenes, número de Flix, curs 44-45. Aquesta mestra va saber jugar molt bé les seves cartes. Molt bé, molt bé. La van destinar a la cava. Hi havia d'anar a la cava. Però la secció femenina va jugar molt bé les cartes i se'n va anar de directora a una escola del treball a Madrid. I a la cava no la van veure. Això que a la cava no era massa atractiu. Directora en una escola de la dona, diria a Madrid, era molt atractiu. Però, evidentment, s'havia de jugar la carta adient i ella la va jugar. I, finalment, Josep Ardeu Olmalla, punts suspensius, què passa? Doncs aquí el tenim, el senyor mestre Ardego, una mica aquí està tota la seva trajectòria professional. Fixeu-vos bé tota la quantitat de pobles i escoles que va tindre que anar i, en definitiva, és una demostració del caràcter itinerant que podria tenir un mestre i la inestabilitat docent de les escoles. Perquè vosaltres podeu pensar, però el trasllat no feien a final de curs. No, a vegades, a meitat de curs, venia el mestre titular, el mestre substitut o interí marxava. I, per tant, hi havia una mobilitat. Fins i tot en aquella època es parla, em fa gràcia l'expressió, del maestro saltamontes. El maestro saltamontes de tantes escoles. I això ho feien voluntàriament i el criticaven als seus propis companys perquè els perjudicaven els companys de professió i també als alumnes de les escoles.
Fou declarat mestre distingit en un acte oficial a Tarragona, el 14 de setembre del 65, on se li va entregar un diploma i un premi de 10.000 pessetes. Els mestres s'hi jubilaven als 70, l'obligació, és a dir, la jubilació forçosa. Ell, doncs, molt ben aconsellat, se va jubilar una mica abans, jubilació voluntària, al 66. Tenia 68 anys i 49 anys de servei, a veure qui el guanya, 49 anys de servei actius. I va morir als 73 anys. Per tant, un mestre que jubila des als 70 anys, els anys que li poguessin quedar de jubilació eren comptats amb els dits de la mà. Esta és una mestra que es diu Florentina Serres, Pascal Flix, que és un paper d'augment de sou, i el que a nosaltres, vull dir, sobretot, interessa l'expedient acadèmic. Si nosaltres podem consultar l'expedient acadèmic d'un mestre, doncs tenim una informació completíssima. Però els investigadors ens trobem en un petit problema, petit gran problema, en una llei. Quina és aquesta llei? La Llei de Protecció de Dades, Ley Orgánica 3/2018 de 5 de diciembre de Protección de Datos Personales y Garantía de los Derechos Digitales, el número tal. Estableix uns anys mínims per a poder consultar els expedients. I llavors t'has de buscar la vida. Pots arribar a acords. En el meu cas, puc dir que a Tarragona vaig trobar una funcionària amable i plorava una mica, ostres, és que clar, l'exposició, si no sabem dades d'aquests mestres... I llavors vam arribar a un acord i bueno, farem una cosa. Trucarem als interessats i si ells donen el vistiplau, podran consultar l'expedient. Perquè si no, evidentment, si hi ha un mínim d'anys, no tens cap problema en consultar-ho, però molts mestres, vull dir, no havien passat els anys reglamentaris per a la consulta. I, per exemple, el mestre Martínez m'ho va dir, diu, a mi m'han trucat, i com que em van dir que Jaume Esteve havia ido tal, doncs jo ja no entraré més. Però si no, tens aquesta barrera i aquest obstacle en aquesta llei de protecció de dades. I clar, imagineu-vos, per exemple, aquí, en el cas d'esta mestra, tots els pobles que va estar, Molà, Valls, Flix, Belmunt, i ho ha fet curiós, és que va acabar la seva vida professional a la Mussara. I la Mussara, és segur que és un poble que avui en dia és un poble fantasma que no existeix. Però l'any 40 encara existia i la prova la tenim, doncs, bueno, aquí són uns documents que són molt interessants perquè l'alcalde de Flix i d'aquella època, l'any que va estar Flix, que va estar 2 anys, 2 cursos, en aquest cas, l'alcalde Joaquín d'Oriol, perquè havien de prendre possessió i quan marxaven també el secretari i l'alcalde feien la diligència corresponent. Tenim dades, per exemple, un escut de Flix de l'any 1915, que és quan el mestre va estar a Flix. I en aquest cas el que us deia de la Mussara. La Mussara, que s'informa sobre aquesta mestra, que va morir a la Mussara l'any 40 i no va arribar pobra a l'edat de jubilació, no va poder gaudir de la jubilació. La data de 70 anys de jubilació era difícil d'assolir. Els mestres no podien gaudir. Una fitxa, si tens accés, per exemple, en aquest cas, aquesta fitxa és molt interessant. M'agradaria comentar-la perquè considero, hem parlat abans del mestre Emilio Lacor, hi ha dades molt interessants. Per exemple, la primera, quin sou tenia? Li podem dir, perquè és un sou de 1942, és de 1.200 pessetes. Però els mestres, que eren sous baixos, podien tindre complements. Els complements una mica els permetien viure amb més dignitat, poder arribar a final de mes. Quins podien ser aquests complements? Analiseu-los. Classes d'adults. Ja tenien 275 pessetes al mes. Vinga, un complement més. Un altre complement, casa-habitació. En aquest cas, estava a Flix, no li proporcionaven casa, i per tant, l'Ajuntament de Flix li pagava mensualment 30 o 35 pessetes. I era director. Els directors també cobraven 100 pessetes. Anuals, no mensuals. Per ser director, 100 pessetes a l'any. I en tot això, penseu que aquest mestre va tindre 6 fills. Per
tant, tenia feina, hi havia moltes despeses. Una altra fitxa, un altre mestre, que va estar Flix, el mestre La Penya, i també una mica, una sèrie de dades que si tu pots consultar aquestes dades, tens informació i pots completar i conèixer millor la seva trajectòria professional. Quinquennis, que això no ho sabia, en aquella època, nosaltres hem conegut els triennis, una mica, cada 5 anys tenien un complement de sou, cada 5 anys. En aquest cas, el primer quinquenni que aconsegueix el mestre La Penya, Dorotea La Penya Serrano, l'any 62, i li comuniquen. Certificats oficials d'oposicions, això és curiosíssim. Els mestres, per a poder tindre estabilitat laboral, feien oposicions. I què s'exigia en aquella època? Doncs certificats. Si no presentaven aquests certificats, no es podien presentar oposicions. Qui els feia aquests certificats? Mireu-ho. Perados i rebeldes, havies d'escriure a Madrid, t'havien d'enviar l'informe, tu no havies tingut mai cap problema amb la justícia. A la dreta, el mossèn de la localitat, persona de bona conducta, assisteix a missa, etc. Però encara n'hi ha més, no som els únics. En aquest cas, comandante de la Guàrdia Civil, també havia de fer un certificat. I el més curiós del cas, que a mi em va sobtar, perquè no solament d'este mestre, sinó d'altres mestres, era Falange Espanyola Tradicionalista de les Corts. Els mestres havien de fer un curset. Si no feien un curset d'instructor elemental, que els donava el Frente de Juventudes, no podien presentar les oposicions. En aquest cas, aquí està el certificat, gratis, però d'esta manera podien presentar oposicions. I havien de fer aquest curset en un campament a l'estiu. Matrimoni del mestre Ardèvol, l'any 1922, que va ser un any que un curs va estar Flix, casat amb la filla d'un mestre. Van explicar la curiositat de que el mestre Ardèvol, en tots els centres que va anar a Tivissa, i a Tivissa, si no estic mal informat, va anar a viure a casa d'un altre mestre, i allí va conèixer la que seria la seva dona, i es van casar Flix l'any 1922, i a la part dreta està el certificat de matrimoni. I és curiós perquè se casa per l'església, normal en aquella època, però el que val la pena dir és que en aquest certificat queda clar és que la gent que es casa per l'església també es casa pel civil. I una persona del Jutjat de Pau va a l'església i pren nota que es casen i per tant un se casava per l'església però també pel civil. Nomenament director del mestre Ardèvol, 1964, diploma de mestre distingit que l'ofereixen l'any 65 i fixeu-vos bé en les dades. Tenia prou mèrits per poder ser mestre distingit, però fixeu-vos bé què és el que s'exigia. Actuació docente. Això ho declamava Tarragona per poder tirar endavant el seu nomenament de mestre distingit. Personalitat, relacions socials, actuació moral, actuació religiosa i actuació política. Si complia tots aquests requisits, li podien donar aquesta distinció, si no, no li donaven. I acabem que ja hem estat bastanta estona, agraïment personal a totes les persones que han col·laborat a l'exposició. Sense la seva col·laboració, sense el seu ajut, no hagués estat possible l'exhibició que han fet aquí, però vull fer esment a una sèrie de persones que han fet molt més. En concret, cal reconèixer i donar la seva gratitud a Domingo i Josep Ardèvol Abelló, fills del mestre Ardèvol, que m'han facilitat fotografies i m'han explicat moltes coses. El mestre Juan Martínez Segura, que va estar entre nosaltres 26 anys, Déu-n'hi-do. Josep Mas i Villetxa, que també ens ha explicat moltes coses i ens ha facilitat quaders molt interessants. Anna Masip Tarragó, que té una vitrina aquí amb tota la documentació de la seva mare, que va ser mestra a Flix, però una
escola privada, i també a Francisco Ramon Pisa Rivera, que té una gran quantitat de llibres d'aquella època, llibres escolars. Gràcies a tots ells, aquesta exhibició que hi ha actualment aquí de la Cana, ha estat possible sobre els primers mestres de Flix, i agrair la vostra assistència. Moltes gràcies.